Bon dia. Avui és el segon dia al Marroc i agafem el cotxe de lloguer i ja tirem milles a travessar els Atles, que avui fem parada a Telouet i dormim a Timsal. I de moment a Telouet anem a veure el primer que es va. I aquí anem, amb la nena dormideta, Ja estem aquí fent curves i amb una miqueta de trànsit, que amb un camió això no avança. Yala, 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 yala. Fem una paradeta per dinar i seguim travessant els Atles, Bueno, sembla que hem trobat el lloc, Quin dinar, Xènia? Què anem a dinar? L'has menjat bé? Hem menjat molt bé. Bueno, ja hem dinat, Una fumarera aquí. Unes vistes impressionants aquí. Travessem els Atles i allà les muntanyes nevades. I seguim cap a Telouet. Ja hem arribat a la casbah de Telouet. La casbah de Telouet, la zona llama Telouet, que significa una casbah ayuda a los franceses durante el protectorado. Y esta familia del Pasha viene en esta zona para construir su casbah porque era antes el único camino de las caravanas. Dos llamadores, los hombres y las mujeres. El sonido es diferente. ¿Has sentido? Sí. Aquí era la sala del tribunal. ¿De qué? La sala del tribunal. Ah, tribunal. Sí. Quina passada, Sí, Flipes, Hop. Eso era un pastillo. Rey actual. De Mohammed VI. Wow. Espera, un moment. Wow. Venga, yalla. Yala. Yalla. Yalla, yalla. La música. Mi niña también. Está todo el día así. Cuando ponen música, baila. Mira, mira. Tío, es que es bonito. Ay, yo te digo, cariño.
Bye bye. Adéu, adéu. Va. Oi. On vas? Oi, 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 oi. Papa, que bé. Ja hem arribat en una casbah, que dormim avui, a Timsal. És una passada, això. Estem en un poblet rural. I quina superhabitació. Mira. Espera, ves que està fent la rabieta, no podem gravar. Mira, mira, mira. Mira, no? Wow. Wow. Quina passada. Mira aquí el castell allà. l'agost guardat. Ah, ok. Mira. Dic, hem menjat galetes. Que has menjat galetes? I vas bruta? On vols anar? Vinga, va, nena.